Isabel María Borràs Rosselló, grup parlamentari popular, i som portaveu de Sanitat en la Comissió de Salut. Perquè en aquest indret hi vaig estudiar al MIR. Una vegada més podrà servir a la ciutadania de les Illes Balears des d'un altre lloc que no sigui medicina, la jura. Ui, moltíssimes coses. Navegar, cuinar, estar amb la meva família. Jo diria que és un lloc enmig de la mà anant cap a Cabrera. M'agraden molt els japonesos i vaig llegir Clara i el sol de Nishiguro, que la recomano. Peix en salsa de marisc, mediterrani. La meva pel·lícula preferida de quan era petita i que m'ha arribat fins ara és Zapatillas Rojas. Crec que no. Bona gent. No n'hi ha més. Fumar. Fumava. De metge. Una vegada el primer any que vaig estar a Barcelona, vaig partir amb uns amics a Bilbao i era una època que hi havia atemptats i va ser com molt impactant. Endavant. La sinceritat i ser coherent. 50%.